40 minutos entre Tarragona y Barcelona. Entendemos que es el momento ahora de plantearlo, en cuanto que se está discutiendo el plan territorial parcial, es el momento de efectuar las obras y con un no excesivo coste económico aseguraría la centralidad de la ciudad de Tarragona en la conexión entre los trenes que transitan por el corredor del Mediterráneo y algunos servicios regionales de altas prestaciones de la línea de alta velocidad entre Barcelona y Madrid. Sin duda será una mejora para la ciudad, una mejora que conectará Tarragona con Barcelona en mucho menos tiempo y desde luego no dejará al margen de esta ciudad de las mejoras que ha supuesto para otras, como puede ser Lleida y Girona, la llegada del AVE. No marginemos a Tarragona de la llegada del AVE, puesto que hasta ahora, desde luego, y los datos lo están dejando manifiesto, no está siendo beneficiada por esta vía en lo que es su conexión más importante, que es entre Tarragona y Barcelona i viceversa. Muchas gracias, señor presidente. Moltes gràcies, senyor diputat. S'ha presentat esmenes a aquesta proposta de resolució per part dels grups que donen suport al govern. Per la seva defensa té la paraula l'il·lustre diputat senyor Pere Vigo. Gràcies, senyor president. Bé, el primer que hauríem de dir és que aquesta proposta de resolució, ben intencionada, evidentment, per donar suport a les connexions a Tarragona, creiem que obvia determinades coses. Primer, que l'instrument vigent de planificació de les infraestructures de transport terrestre és el Pla d'Infraestructures de Transport de Catalunya, en aquest cas el 2006-2026, i aquest document és el que estableix el model general d'infraestructures viàries, ferroviàries, logístiques, així com les actuacions que també cal portar a terme per poder-les desenvolupar. D'altra banda, la creació d'un nou enllaç ferroviari sempre ha d'anar precedit d'una avaluació d'àmbit global en què s'analitzin aspectes com l'ample de via més adequat, emprar en el nou corredor, la compatibilització del transport amb el transport de mercaderies, que és molt important, i també un estudi sobre la rendibilitat econòmica i social. Amb tot, també hem de dir que el mes d'abril de 2008 el Ministeri de Foment, el Departament de Política Territorial i Obres Públiques i el mateix Ajuntament de Tarragona ja van signar un protocol amb l'objectiu d'impulsar la reordenació i la integració de la xarxa de ferrocarril dins de l'entramat urbà de la ciutat de Tarragona. Fruit d'aquest acord, el proppassat 7 de novembre, el Ministeri de Foment ja va licitar l'estudi de la integració del ferrocarril en el nucli urbà de Tarragona i l'adequació de la xarxa arterial ferroviària del Camp de Tarragona. Les actuacions ferroviàries al Camp de Tarragona estan ja en fase molt avançada i el TGV ja passa per l'estació central, a l'aeroport i a Perafort. És per tot això que nosaltres els hem presentat una esmena de l'acceptació de la qual dependria el nostre vot favorable, el que diu que el Parlament de Catalunya insta el govern en què en el marc dels treballs del protocol signat el mes d'abril de 2008, al qual ja m'he referit abans, entre el Ministeri de Foment i el Departament de Política Territorial i Obres Públiques i l'Ajuntament de Tarragona, amb l'objectiu d'impulsar la reordenació i la integració de la xarxa de ferrocarril dins l'entramat urbà de la ciutat de Tarragona, es contemplin les mesures possibles per a la millora de la connectivitat ferroviària i d'accessibilitat del dit nucli urbà amb el TGV. És per tot això que si s'acceptés aquesta esmena nosaltres hi votaríem a favor. En cas contrari hi votaríem en contra. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat. Ara és el torn del grup parlamentari de Convergència i Unió. Té la paraula l'il·lustre diputat senyor Carles Sala. Moltes gràcies, senyor president. Efectivament, el tema de la configuració dels enllaços ferroviaris d'alta velocitat a la zona del Camp de Tarragona són una qüestió que estan d'actualitat no d'ara, sinó des de fa ja tota una sèrie d'anys. En aquest cas, la proposta de resolució que presenta el grup de Ciutadans ho fa centrant-se molt exclusivament en la ciutat de Tarragona, obviant potser que una estació amb servei ferroviari de llarg recorregut ha de donar un servei molt més ampli al que és pròpiament una ciutat
i en aquest cas també la capital de la demarcació, que és la de Tarragona. Aquests dies, i llegint l'exposició de motius de la proposta de resolució, o aquesta setmana s'ha parlat, arrel de les xifres que ha donat el senyor Domingo, doncs tota una sèrie d'articles sobre si la ubicació actual de l'estació del Camp de Tarragona és o no és un error històric. L'error històric hagués estat fer cas en el seu moment, o que s'hagués executat en el seu moment, el primer pla presentat l'any 1989 pel ministre, llavors ministre d'Obres Públiques, el senyor Josep Borrell, el qual no preveia de cap de les maneres que entre Lleida i Barcelona hi hagués cap aturada del tren d'alta velocitat a les comarques del Camp de Tarragona. La configuració inicial de la via d'ample internacional, cal recordar que transcorria entre les poblacions de Tàrrega i Igualada i que va ser a partir d'aquesta primera presentació que tot un conjunt de forces polítiques de diferent signe i també de forces socials vam aconseguir fer aquesta curva que fa que el tren pugui arribar el més a prop possible del que és la ciutat de Tarragona. No cal oblidar tampoc que la configuració i la ubicació geogràfica de la ciutat el que preveu o el que li és natural tenir en aquest sentit seria la línia d'ample internacional que pujant des del corredor mediterrani o baixant pel corredor mediterrani, com vostès vulguin, doncs enllacés tota la franja entre València, Barcelona i amunt. El que passa que el model radial dissenyat, ara suposadament trencat, però dissenyat des de Madrid, fa que estiguem parlant anys rere anys i hi hagi reunions i suposades reunions